Lo que ara rogaria màxima atenció, sisplau, màxima atenció. Comencem al minut de silenci convocat per l'Associació de Veïns per les víctimes de la Dana de València. Sisplau, comencem al minut de silenci. Hem adaptat a aquest escenari i circumstàncies la nostra última proposta escènica que fa un homenatge al nostre passat pagès. Avui no estem sols, comptem amb la col·laboració del Cor de la Flora.
Ella está con nuestra
long. I should have asked her faster, but I waited too long. In a red hot minute, like a flash she was gone. I didn't get her number, I never got her name. And that's a road disaster, I should have asked her faster. I didn't get her number, I never got her name. And that's a road disaster, I should have asked her faster.